Doncs el còmic es diu Ombres de color i és un còmic que en principi va ser un còmic per encàrrec de la Fundació Bofill. I és un còmic que tracta sobre una problemàtica social que tenim el doctor Zunor d'encapçalar aquí a Catalunya respecte a l'estat espanyol i Europa, que és el de l'abandonament escolar prematur. És una cosa que amb unes conseqüències bastant nefastes, amb el, només amb el jovent, sinó amb la posterior societat, i per tant era un tema que m'interessava moltíssim a mi, donat que jo, la meva especialització és el còmic, però el còmic de no ficció. Aquí tenim el hàndicap de que encara no hem donat aquest pas de donar-li al còmic aquesta, com diria jo, aquest nivell, no? Aquesta concepció de que no només el còmic no només serveix com a entreteniment, que també és molt lloable, òbviament, doncs, tot el que coneixem, no? Humor, superherois, etc., sinó que pot ser una eina periodística perfectament viable. Jo, de fet, com a il·lustrador a La Vanguardia, de tant en tant publico reportatges en format còmic. Aleshores, s'ha de fer molta pedagogia, però també t'he dit que és una pedagogia fàcil. De seguida que li dones a algú algun tipus d'aquest còmic que explica d'àmbit social, d'àmbit periodístic, d'àmbit cultural o històric, tothom de seguida ho percep com una eina molt bona. Està pensat per un públic eminentment adolescent i, de fet, era la intenció. Perquè parla d'una problemàtica que normalment, quan s'exposa als mitjans de comunicació, els adolescents no li fan cas. No? És una problemàtica que s'expressa, que s'exposa amb dades, amb tants percents, amb estudis, doncs, i sabem que els adolescents no estan tan atents doncs, a escoltar la ràdio, la televisió i menys aquest tipus d'informació. Però això és una paradoxa, perquè és una informació i és una problemàtica que els ataca directament a ells. Aleshores vam pensar que si ho fèiem en un format còmic i amb un llenguatge que els hi era molt més proper, podrien estar molt més atents. I llavors el repte ha sigut com fer, com apel·lar directament a ells amb un llenguatge que els semblés molt proper i entenedor per ells, no? I que per primera vegada siguin conscients d'una realitat social molt dura de la qual són protagonistes, però fer-ho d'una manera molt més lleugera. És un còmic que es llegeix ràpidament, és un còmic de 50 pàgines, és un còmic en el qual també hi ha acció, hi ha ficció, però tota la ficció està pensada com a fil conductor per acabar explicant casos reals.